perquè si no el conte posarà trist. Tenim que trobar un drac. Està bé. Vaig a veure si trobe un drac. Vaig a mirar per així. A veure, xiquets, per així no hi ha res. No veig res. Sabeu què? Que jo crec que el millor serà canviar el conillet per el drac, perquè no trobe cap drac. I a més, a mi em fa molta por. Mireu per ahí, per allà, que no troba el drac. No? Ho trobe. Sóc el drac del conte i a tots vosaltres m'he de menjar. Un rere l'altre. I sabeu què? El primer serà aquest mag tan desmanotat. Que no? Que no he trobat el drac? Per allà. A veure, vos he dit que teniu que utilitzar la imaginació, però això ja... Crec que no sóc l'únic que li fan falta les... Continuarem amb el conte, a veure què mos depara. Aquest drac va amenaçar de menjar-se tots els homes i dones del país. I sabeu què? Que el poble cridava «Auxili! Auxili!». El poble cridava, crideu? Auxili! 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 Ja està bé. Quan va marxar el drac, la princesa va dir... La princesa va dir, senyor rei,